Escola, ens trobem a la seu d'Ullastret del Museu d'Arqueologia de Catalunya i avui, a través d'unes peces arqueològiques, us explicaré el paper de la dona en època ibèrica. Us acosto fins a aquesta vitrina per ensenyar-vos les primeres peces que us volia explicar. Ens trobem davant una vitrina on hi ha pesos i fusaioles. Són peces arqueològiques que estan associades al teixit i aquest teixit era un element clau del món femení ibèric. Per una banda tenim els pesos, que són aquestes peces més rectangulars, i per l'altra les fusaioles que servien per filar. Si ens heu visitat en algunes de les nostres visites teatralitzades o visites pedagògiques, segur que heu vist els telers verticals, que són els telers amb els quals aquestes dones teixien. Llavors, en aquestes reconstruccions podeu veure com funcionaven tant els pesos com les fusaioles i el paper que tenien en cada un dels processos del teixit. Els teixits ibers sabem que van tenir un gran prestigi. Podien ser de llana o també d'altres materials com el cànem o el lli. Llavors, aquests teixits podien estar tal com venien teixits o fins i tot també es podien tenyir amb tints de colors. Aquesta és l'altra peça que us volia ensenyar. De fet, podeu veure que no és una peça, sinó tot un conjunt. Es tracta d'un enterrament. L'enterrament, molt probablement, d'una dona aristòcrata d'aquesta ciutat ibèrica d'Ullastret. Entre altres peces, cal destacar aquesta peça central de color negre on hi ha la figura d'una dona. I a banda, també, les petites fusaioles que abans hem comentat que estaven associades al teixit i al món femení. I amb les peces que us acabo d'ensenyar, podeu veure que l'arqueologia ens demostra que el paper de la dona en època ibèrica era molt més important del que moltes vegades ens pensem.